Catalunya Ràdio. Catalunya Àudio. Som podcast. Què tal? Com estem? Molt bé, ara fem de cangur. És molt petitona. Sí, és molt bé, que quan va néixer era superpetita i després va perdre una mica de pes i ara estem incorporant una mica de pes. Hem arribat gairebé als 900 i estem molt contents. Veníem de 600 i alguna cosa, no? 680, quan va néixer, però després va perdre uns 40 grans o 50. Si seguiu aquest podcast, sabreu que sempre el comencem sentint la veu d'un pacient explicant la seva història. Avui ho hem de fer diferent, perquè els pacients són tan petits que encara no saben parlar i perquè la seva història es mesura en setmanes i en dies. I cada dia que passa és una gran victòria. De fet, són tan petits que els costa digerir i els fan mal l'excés de llum i de soroll. Són tan petits que de vegades, fins i tot, s'obliden de respirar i necessiten que una infermera els recordi com fer-ho. Pues estan tan a gust que deixen de respirar. Llavors hem d'anar pues, a dir-li pues, l'ur o... Nosaltres normalment els hi cridem pel nom i l'estimulem una miqueta, li passem una mica al peu o bé al tòrax perquè s'espavilin. Sí, són petits, estan indefensos, però tenen més força que qualsevol adult que hàgiu conegut mai. Són nens i nenes prematurs. I aquesta és la seva història. Historial Clínic, un podcast escrit i presentat per Adam Martín, produït pel projecte Portal Clínic. Això és el que sent el fetus a l'interior del ventre matern. Tot aquest soroll prové del batec del cor de la mare, del corrent sanguini a través de les artèries, de la respiració i dels sons de l'aparell digestiu. El volum és alt, uns 70 decibels, però el líquid amniòtic l'atenua molt. La temperatura és d'uns 37 graus i mig i gairebé no hi ha llum. El fetus no respira ni menja. És el cordó umbilical el que el proveeix d'oxigen i d'aliment. Si tot va bé i l'embaràs és a terme, durant unes 40 setmanes s'anirà desenvolupant i els seus òrgans aniran madurant mentre flota en aquest ambient gairebé ingràvid, tranquil, càlid i amable. Però, de vegades, les coses no van bé. Naixerà abans d'hora perquè dins de la panxa probablement ja no està bé i llavors ha de sortir d'allà dintre. Però nosaltres aquí fora el que intentarem és simular un úter. No ho podem fer d'una forma perfecta, però nosaltres ho intentem fer el millor possible i el que fem és acompanyar-lo en aquest procés de maduració que hagués fet dins de la mare i ara el farà aquí fora amb nosaltres. La doctora Cristina Borràs és neonatòloga i forma part de l'equip de l'UCI neonatal de la maternitat de l'Hospital Clínic de Barcelona. Són més de 30 neonatòlegs i 40 infermeres que s'enfronten a aquesta realitat cada dia. L'Erika Sánchez és infermera pediàtrica i des de fa 4 anys és la coordinadora assistencial de l'unitat d'infermeria. Estic una mica nerviós perquè no he entrat mai a cap UCI neonatal i no sé què m'hi trobaré. Pues et trobaràs tots els nens, o quasi bé tots els nens, amb els seus pares, no? O sigui, les mares assegudes amb una butaca amb el seu nen. La llum serà molt tènue, encara que tenim molta llum natural, nosaltres tenim persianes perquè hi hagi una llum molt tènue. Són nens amb el qual el to ha de ser molt suau. Intentarem que les màquines no pitin. En quan pita una màquina ja veus de seguir una infermera que va a apagar-la i mirar el nen. Tothom parla amb veu molt baixeta. I s'intenta això, que hi hagi un ambient on, tranquil. No? O sigui, que entres en una UCI i que no, ja veuràs com no notaràs estrès. O sigui, estarà tot com en calma i tranquil·litat. El que volem transmetre és tranquil·litat. Una gran panxa materna. Exacte. Una gran panxa materna. El dia d'avui és un dia tranquil, és un dia complicat. Com el definiries avui? Abans que arribessis tu, era un dia molt complicat. Ara mateix puc dir que estem en un dia tranquil. Encara que ens han d'arribar bastants ingressos, de moment estem tranquils. Avui és dimarts 26 d'octubre del 2021 i són 9:15 del matí. A la UCI hi ha 6 criatures i 5 a la semi-UCI. En total, 11 nens i nenes que han arribat al món abans que els toqués. Una d'aquestes criatures és la Lur, que va néixer amb només 680 grams de pes i 26 setmanes de gestació. Una prematura extrema. Abans he sentit que es queixava. Sí, quan té molt caràcter, quan le canvies de postura, si ja no vol, s'enfada i se queixa el seu estil. Ai, pobreta, és que fa... És tan petitona, mare de Déu. Té cables i això fa una mica de cosa, però bueno. És la teva primera criatura, Sílvia?
Sí, és la meva primera criatura. La Sílvia va tenir una malaltia durant l'embaràs que va fer que la seva filla, que és una nena que es diu Lur, no cresqués adequadament i fos massa petita per l'edat que tenia. I llavors va arribar a un punt en què creien que dins de la panxa aquesta criatureta no s'estava alimentant bé i no estava creixent adequadament i van decidir treure-la abans d'hora, a la setmana 26 de gestació, amb un pes de 600 grams. La Lur i els seus pares s'enfronten cada dia a tota una pila de complicacions derivades d'un naixement prematur, com ara infeccions, insuficiència respiratòria, hemorràgies cerebrals o inflamació intestinal. Però també s'enfronten a les estadístiques. Segons l'OMS, cada any neixen 15 milions de nens prematurs a tot el món. Al nostre país les xifres són una mica més baixes. 6 o cada 7 de cada 100 són parts de criatures que neixen abans de temps. Segons l'IDESCAT, l'any 2020 a Catalunya van néixer 2.889 nadons prematurs. Molts seran nens i nenes que creixeran d'una manera normal. D'altres tindran seqüeles més o menys greus. I alguns, més o menys un 1%, no sobreviuran. Hi ha nens que marxen a pesar de que tu hagis fet tot el que hagis pogut, la família ha fet tot el que ha pogut, el nen ha lluitat tot el que ha pogut i a vegades les coses no funcionen bé. Però amb el temps suposo que aquest sentiment, jo no he perdut mai un fill i no em puc imaginar com es senten aquests pares, però el sentiment de que has estat allà present al peu del canó deu reconfortar-te. Pensa que potser duren 3-4 dies, no? I nosaltres som els que coneixem aquest nen. I per nosaltres aquestes famílies són els pares d'aquells nens. Llavors, quan segueixen amb la seva vida quotidiana, surten d'aquí, no? Ningú els reconeix com a pares perquè no són pares de cap nen, per ells, fora de l'hospital. I després venen aquí, a casa seva. Això ens ho diuen moltíssim, no? Perquè per nosaltres ells són els pares dels nadons que han perdut. O sigui, som els únics que els reconeixem com a pares. I això és, ens ho agraeixen molt. Les famílies que tenen una mala experiència o, en el cas més extrem, doncs la pèrdua d'una criatura, se'ls ofereix després un suport psicològic durant un temps per intentar encaminar el dol cap a un dol que no sigui un dol patològic i que el temps a poc a poc intenti curar aquesta situació. És evident que aquesta cicatriu la família no se la traurà mai de sobre, però sí que el temps vagi ajudant-los a digerir. Les parets del passadís que porten a Lucy són plenes de fotografies de criatures que han passat per l'hospital. Cada fotografia és una història de lluita i un recordatori per a les mares i els pares que són aquí. Sempre hi ha esperança. Aquesta nena va ser una de les primeres que vaig cuidar jo, vale? 26 setmanes, 900 grams. I bueno, amb la mare tenim molt bona relació. Ella té molts bons records i jo per mi va ser, no?, perquè era molt petita i era la primera vegada que era responsable d'un nadó, després de fer les pràctiques aquí. I mira, que bé que està. Clar, estem veient una fotografia, puc dir el nom d'ella, de l'Ailen? Aquí ja té 18 anys, amb un cavall i amb una fotografia d'ella a l'UCI, precisament, dins de l'incubadora, no? Mira, i aquí tenim l'Ernest, 26 setmanes també, 790 grams, i mira, està jugant al Barça. El Pep, l'Eric, el Víctor, el Guillermo, la Mar, l'Emma, l'Aire i la Zoe. El problema de la prematuritat és que és molt ample, perquè va des del pacient de 37 setmanes, però pot anar fins al pacient més petitet, que aquí a Espanya estaríem parlant d'aquella gestació que es finalitza entre la 23 i la 24. Llavors, és molt diferent un nen, parlant col·loquialment, que ha fet un embaràs de 5 mesos i mig, de 6 mesos, a un que ha fet un embaràs de quasi 8 mesos. Llavors, el pacient prematur es subclassifica en diferents graus com de gravetat. Tenim el de 23-24 setmanes fins a la 28, que se'l considera el gran immadur o el prematur extrem, el de 28 a 32, que és el molt prematur, i després el de 32 a 34, que seria el prematur moderat, i més endavant, 35-36, se'n diu prematur tardà. El prematur moderat i el prematur tardà tenen una evolució molt més bona, no solen tenir tantes complicacions, sol ser bastant més senzill el seu maneig. Però els nens de menys de 32 setmanes, que considerem molt prematurs, i sobretot els de menys de 28, que se'ls considera extremadament prematurs, realment aquest fet d'haver nascut abans d'hora és un problema important, perquè estan molt prou preparats per estar fora de la panxa de la mare, i aquests sí que són uns pacients molt complexes. Les fotos que hi ha a les parets són la prova que les dades, les estadístiques sobre supervivència i seqüeles en nens prematurs, només són eines. De vegades són una condemna, de vegades esperança. Però mai són definitives. Només ens diuen el que pot passar, però mai el que passarà. Això no ho sap ningú. Una criatura tan prematura sempre tindrà problemes o seqüeles després? No ho sabem,
Podem saber-ho mentre està? Com ho detectem, tot això? Aquesta és una mica la gran pregunta, perquè, clar, quan tu t'enfrentes a una família que tindrà un part prematur, una de les coses que pregunten és si tindrà seqüeles el nen d'aquesta prematuritat. Llavors, la resposta no és blanc o negre. Tu no li pots dir sí o no. Estem movent-nos amb uns riscos. O sigui, sabem que un percentatge dels recent nascuts prematurs fan seqüeles neurològiques, però hi ha un percentatge que no. Llavors, aquest percentatge bàsicament depèn de l'edat gestacional en la que neixes. Com més petit, més risc. Com més gran, menys risc. I això és el que pots informar, però mai pots dir que sí o que no amb total certesa. Llavors, després del naixement i de tot el seguiment que els hi fem quan estan aquí ingressats i de les proves d'imatge cerebral que els anem fent, intentem citar-los a consultes durant els dos primers anys de vida per veure com estan anant. Quan han passat aquests dos primers anys de vida, llavors sí, ja tenim prou informació recollida per donar-li a la família un pronòstic més fiable. Jo crec que un dels sentiments més difícils que s'enfronten els pares d'un nen prematur és la incertesa. Des de que neixen fins que van creixent, perquè és un moment en què no saps molt bé què passarà, cada dia és diferent, com anirà creixent, i a vegades nosaltres tampoc els hi podem, els acompanyem tant com podem, així sí, però no els hi podem a vegades transmetre la seguretat que ells voldrien. I és normal que aquestes famílies tinc un sentiment com de vigilància i de protecció d'aquest nen per veure com està anant. Tot i així, ets a dir que en general el recent nascut prematur, sobretot el de les setmanes més tardanes, són nens que solen evolucionar bé i es recuperen bé. Les eines mèdiques que tenim avui en dia són moltes per ajudar aquestes criatures, però no és una situació exempta de risc. Encara tenim nens que la seva prematuritat els hi ha deixat una marca important. Existeixen dades? És a dir, podem dir que una criatura prematura després de gran serà, no sé, coses concretes, de caràcter, de incapacitats determinades? Es pot dir això? Sí, sí que hi ha dades de l'evolució del pacient prematura a diferents nivells, també a un aspecte més neurològic o més de comportament, si volguessis dir-ho així. Sí, sí que existeixen dades. El que no hi ha tantes dades i del que ara estem aprenent els neonatòlegs és de les conseqüències de la prematuritat en la vida adulta, perquè creiem que probablement el fet d'haver nascut prematur deixa unes seqüeles poc importants, però sí persistents durant molt de temps. I ara estan donant la cara a aquests pacients que fa 30, 40 anys eren nens molt prematurs i ara veiem com estan creixent. De dades de lo que seria, diguéssim, com la infància, fins als 6, 8 anys, això sí que tenim dades. Depèn molt del que comentava abans de l'edat gestacional. En les edats més extremes, si parléssim del que és el comportament o la conducta, sí que hem vist que hi pot haver alteracions del comportament o la conducta d'aquests nens. No tots, com deia abans, a vegades és un percentatge, però sí que hi pot haver trastorns del tipus de l'esfera autista o bé més relacionats amb la hiperactivitat i el dèficit d'atenció. Richard was born 5 months premature, weighing less than a pound. Aquesta notícia parla d'un bebè als Estats Units que va sobreviure després d'haver nascut amb només 21 setmanes de gestació. Fa només 10 anys, això hauria estat absolutament impossible. La neonatologia és una especialitat mèdica que ha evolucionat molt en els últims anys. I llavors no només ha baixat el moment en què considerem que una criatura és viable, o sigui, les setmanes de gestació progressivament van baixant i altres països que inclús tenen edats més tempranes que nosaltres, com ara els països nòrdics o Japó o Estats Units, sinó que també el percentatge de nens que sobreviuen en seqüeles és cada vegada menor, no? O sigui que jo diria que com que la pràctica clínica va millorant i cada vegada els resultats són més bons. Històricament, el nadó prematur se l'havia com intentat aïllar de la resta de l'entorn, no? Posar-lo dins d'una incubadora, protegir-lo, perquè és un pacient vulnerable, però amb el pas del temps hem vist que, tot i que és així un pacient vulnerable, necessita del contacte, sobretot amb la seva mare, per seguir creixent adequadament. Llavors, ja no estan dins d'aquestes capsetes de plàstic, tant com diríem que estaven antigament, sinó que s'intenta com normalitzar. És que ja s'ha vist que no, que aquest cervell necessita estimulació i sobretot més que nosaltres necessiten els seus pares. Sempre els diem quan entren aquí que ells seran els principals cuidadors i nosaltres els acompanyarem, els ajudarem a cuidar-los, però han d'estar ells aquí i evitar que estiguin tant de temps a la incubadora sols. Això no. Abans era, és el que dèiem, abans era un error, no? O sigui, era no tocar-los, no mirar-los i no, ara al contrari.
Hola, què tal? Com estàs? Molt bé, aquí molt content amb les bessones. I ella és la Lucía i bueno, la Júlia està de moment descansant. I bueno, ara ja tenen 10 dies i la veritat que, bueno, molt bé, es porten força bé, sí. Es porten bé, eh? És que t'ha pobretes, què han de fer? Sí, ara, tot i que han nascut una mica abans, no? Són, bueno, prematures, bueno, la veritat que l'evolució és molt favorable i bueno, ara cal tenir paciència i amb el temps, bueno, segur que sortiran endavant. Ara mateix el Carles està estirat en una cadira amb el pit descobert i la Lucía al damunt. Sí. La veritat que és increïble la sensació de fer el pell en pell, no? Tenir-les a fer de cangur, perquè et donen, bueno, tot i que no parlen, evidentment, però sí que et donen molt carinyo, no? I sents una sensació de, bueno, de tenir-les molt a prop i això també és molt beneficiós per elles. El pell en pell és una part molt important perquè, clar, el nadó durant els primers mesos de vida necessita crear un vincle molt important amb el seu progenitor, amb la seva mare, en aquest cas, per exemple. Llavors, el part prematur dificulta que s'estableixi aquest vincle de la forma que s'establiria amb un nen que ha nascut a terme. Llavors, el contacte pot ser més difícil i pot haver cert distanciament entre la mare i el nadó i una forma de suplir-los amb el contacte pell en pell, que ha demostrat a nivell científic que és beneficiós pel desenvolupament d'aquest nen, també. El mètode cangur, el contacte pell en pell amb la mare, però també amb el pare, ha revolucionat el tractament dels nens prematurs. Segons un estudi de la revista mèdica de Lancet de l'any 2019, aquest mètode redueix la mortalitat en bebès prematurs fins a un 30%. Entre altres coses, el pell en pell fa que dormin millor, el que afavoreix la maduració del cervell, i també els ajuda a regular l'estrès i a reduir el dolor. Perquè sí, els prematurs senten dolor. Pateixen aquestes criatures? Antigament, molt antigament, hi havia la creença de que el neonat no tenia la capacitat per sentir dolor igual que nosaltres, però això és algo que ja ha quedat completament desbancat. El recent nascut prematur sent dolor i probablement sent altres sentiments com angoixa, ofec, etc., desagradables, i això es té molt en compte en la unitat, en la sala de parts, que rebi la medicació suficient perquè estiguin confortables. I mira, també volia ensenyar que això també ho fem aquí. Veus aquesta corona? Sí, bé, una corona de purpurina. Sí, una corona de purpurina amb un 1, ¿vale? Un 1 i una abella, i una flor. Abella, sí, perquè, bueno, com coneixem molt les famílies, ens expliquen coses a la seva vida, llavors nosaltres, segons les coses, jo què sé, si teníem pares que els agradaven les motos, aquesta mare segurament li agrada la primavera, llavors li hem fet aquesta abella i li posem un 1. Llavors, la temàtica de les corones va en funció del que li agrada als pares, ¿vale? I és... Les corones li fem cada mes, quan compleixen el primer mes, el segon mes, bueno, el temps que estan aquí, sempre que és el seu complement, els hi fem una coroneta, a més de que els hi fem un diari amb tots els logros que van aconseguint els nens. Per exemple, aquesta nena fa uns dies va arribar al quilo, llavors li vam fer un logro, no?, que posava ja he arribat al quilo, està menjant ara, i les seves constants són normals, està molt tranquil·leta. Vale, veig una xeringa aquí, que és... És llet materna, en aquest cas? Llet materna, que li donem en una hora. Uh-huh. Vale? És, la mare s'extreu la llet i nosaltres la posem en aquesta xeringa i li passa amb una sonda fins directament a l'estómac i està menjant en una hora. Em deia la doctora que la llet materna era la millor. La millor. Aquí lluitem perquè totes les mares es treguin llet materna. Quan només neix el nadó prematur, des de baix, des de sala de parts, ja les matrones els ensenyen a fer estimulació manual i treure aquestes gotetes de llet que es diu calostre, que són unes gotetes que aquí li diem alor líquid. Llavors, corrents, els pares el pugen i nosaltres li donem a la boca del nadó. Però el fet d'haver nascut prematur no significa que aquesta mare no pugui tenir llet. Potser li costarà més que la resta, però treballant on aconseguirem igual. I és importantíssim per a aquesta criatura. I és un esforç que fan les mares molt important i que és molt bo per als seus fills. Quan van treure la cria jo vaig sentir el plor i no veia la meva parella. I era com, socorro, me quitan la niña. I no, la meva parella estava darrere que jo no acabava de veure-la. I ells van venir i jo vaig quedar-me després d'ahir. Com jo venia amb una preeclàmpsia vaig tornar al bucó i que és com un... com una UCI de les mares que tenim preeclàmpsia perquè no es facin un seguiment i no vaig poder venir aquí. Llavors també això és molt dur. Estàs allí ingressada també, no estàs bé perquè físicament estàs fet un caldo i no pots venir a veure-la. Fins al dia següent que vaig aconseguir una cadira, un permís i vaig poder escapar-me per veure-la.
I la primera vegada que vas veure la teva criatura, què? Doncs pues vaig plorar. Bueno, i ara què, de moment? Perquè m'estan explicant, tot va evolucionar favorablement, estàs bé, estàs ben tractada... Lo millor d'aquest joc és les persones que hi ha aquí. Les infermeres, ATS, dones la neteja, metges... Te tracten superbé. Com si fossis la família. I te fan partícip de tot. T'expliquen en cada moment el que estan fent, el que no estan fent... Te tracten molt bé. El valor humà que hi ha amb aquests jocs és bestial, no se pot pagar. Aquí fa 20 anys, porto 20 anys treballant aquí. Vaig començar, sí, el 2000, i bueno, era una novatilla i vaig entrar perquè era la meva passió, jo volia fer pediatria, i quan vaig començar a fer les pràctiques aquí vaig dir, això és el que vull per treballar, és la meva passió, no? Treballar neonats. I durant la residència, quan vaig ja, diguéssim, entrar en el servei de neonatologia, em va encantar, és una feina que m'apassiona, sí. Hi ha molta part de vocació. Quan vaig estar aquí a la unitat de cures intensives vaig veure que els nens m'encantava cuidar els nens i sobretot acompanyar les famílies, no? A ajudar-les en aquell moment que ha nascut un nen prematur i elles estan totalment perdudes. Quan les coses van bé, sents que estàs ajudant a un pacient molt vulnerable i això et fa sentir molt bé amb tu mateix i bé amb la família. I quan les coses van malament és dur perquè et sents responsable d'aquesta criatura, no? Que és un tresor per una família, és una part molt important la criatura, a l'arribada d'aquesta criatura. I és algú que costa al començament de portar aquesta responsabilitat, però en vas aprenent. Quan no se'n surten ho passem malament, o sigui, no hi ha cap curs que ens digui has de fer això, això, això. Ens diuen que no ens impliquem, però això és impossible. O sigui, és que totes, o sigui, ens impliquem. Cada vegada que perdem un nadó aquí, ens ho portem a casa, cadascuna de nosaltres. Com que jo treballo en una UCI, prioritzar i relativitzar la importància de les coses ho tinc com a molt interioritzat. O sigui, per mi, els problemes una mica del dia a dia no em solen afectar molt, perquè jo, com que he vist situacions molt extremes, realment, després en el dia a dia només m'importen les coses que són, no, realment molt importants. Hem d'estar aquí moltes setmanes, no, encara? Sí, fins a Nadal creiem que tindrem que estar aquí, que són els 3 mesos que ha nascut abans l'Albor. Quants tens tu, Sílvia? 43. I vas decidir setmanar tard per alguna raó? Primer de tot, com tots, vale? Vas buscant l'estabilitat, una casa, una tal, i després no podia quedar-me. Llavors vaig tenir que buscar ajuda fora. I quan es van quedar, pues, no es va passar tot el resto, el preeclàmpsia i rotllos d'aquests. Ja no es van dir, en el moment que van diagnosticar la preeclàmpsia, que seria prematur, perquè ens anéssim fent una idea. Mai te fas una idea, però bueno, anem fent. Si per desgràcia hi ha alguna cosa que no va bé i el nen neix abans d'hora, sobretot que no se senti culpable, perquè moltes vegades no té a veure en què ell hagi pogut fer res malament. No? Hi ha coses com, per exemple, la infecció, que és una causa de part prematur, o la preeclàmpsia, que és una malaltia que tenen les mares gestants, que elles no poden controlar i a vegades passa, i són causa de que el nen neixi abans d'hora. El Lleó va ser un dels més petits que hem tingut aquí. ¿Vale? Ell és de 23 setmanes i 4 dies. Va néixer amb 500 grams. I aquí tenim una foto de quan va estar a la UCI el dia de Carnestoltes, que l'hem disfressat de Lleó. I el que fan els pares cada Carnestoltes és que el disfressen de Lleó i ens posen la foto de quan va estar prematur i la foto actual vestit de Lleó. I és superxulo. Això ens ho fan cada Carnestoltes. És molt emotiu. Tenint en compte la dificultat de la tasca, em sobta la tranquil·litat amb què s'enfronten les infermeres i la resta d'equip mèdic. És com si s'haguessin adonat que la seva actitud, tant la que exposen com la que amaguen, també forma part del tractament i també pot ser terapèutica. Veure un nen prematur desperta sentiments enfrontats. Primer, llàstima i preocupació per la seva fragilitat extrema, però després, admiració per la fortalesa fora de mida que desprenen. I també desperta un instint atàvic, el de protegir, el de cuidar. M'ha costat una mica entrar a l'UCI, però m'ha costat encara més sortir-ne. I em sembla que no he acabat de sortir-ne del tot. Sí? Hola, Erika, sóc l'Adam Martín.
Hola, què tal? Com estem, Adam? I vosaltres com esteu? Com va la cosa? Bé, bé, la veritat que bé, molt millor. O sigui, estem molt plens, però bueno, estem millor, millor. Quan us vaig deixar hi havia, em sembla, que 11 criatures a l'UCI. Ara com esteu? Bueno, ara hem crescut, la família ha crescut una miqueta, però estem bé, vull dir que no estan tan greu com la, bueno, la setmana que vas venir tu. Ara estem plens, ara estem amb 28 nadons. Mare de Déu! Ha crescut una mica la família, però estem bé. Uau! I la Lur, com evoluciona? Ui, la Lur. La Lur avui fa 50 dies de vida. Ja pesa, em sembla que són un quilo 580, i ja pren tot per... Bueno, tot no, bueno, pren una miqueta del pit i la resta per gavaix. O sigui que ja, vull dir que està evolucionant molt bé. Ja crec que ja estem a la recta final. Que bé, que bé. Sí, t'he trucat, ja ets a casa, ja s'ha plegat a taroll avui, no? Sí, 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 ja estem a casa. Bueno, doncs res, només volia saber com estava tot plegat i descansa molt i demà més, no? Sí, demà més, allà, al peu del canó. O sigui que bé, molt contents de sentir-te i res, i d'explicar-te que això, que els nens això està molt bé. I allà anem a treballar demà. M'alegro molt de sentir-ho. Moltes gràcies, Erika, que vagi molt bé. Una abraçada. Una abraçada, adéu, Adam. Adéu. Me'n recordo d'una bessonada que ens va donar molta feina en el sentit de que eren uns nens que feien moltes àmnees, bueno, costaven moltíssim, cada dia eren complicacions, un dia estaven bé, dos estaven malament, i a vegades et plantejaves, dius, ostres, aquests nens, a veure si sortiran i en quines condicions sortiran, no? I després de 7 anys me'ls vaig trobar pel carrer a Barcelona i estaven moníssims, moníssims. Sí, són nens molt petits, però que en aquest sentit t'inspiren, perquè són nens alguns que transmeten com unes ganes de sobreviure molt importants, eh? Una força... espectacular. Sempre els dic als pares que han d'estar orgullosos dels seus fills perquè són uns lluitadors, tant prematurs com no prematurs. El fet, o sigui, un adult no seria capaç de suportar tot això. Lur, d'on surt aquest nom? Jo sóc basca, porto vivint aquí des del 2002 i Lur és un nom de les llegendes i la cultura basca antiga. ¿Vale? Lur vol dir terra o mare terra, és la que va construir el món. El nom estava triat abans de ser prematur, eh? Portal Clínic és un projecte de l'Hospital Clínic de Barcelona i la Fundació BBVA. Catalunya Ràdio. Catalunya Àudio. Som podcast.